Benvinguts a la conferència de les comunitats autònomes dels alumnes de quart. Justificació. Aquest curs, els equips hem sigut les comunitats autònomes. Per tant, hem intentat conèixer-les una mica millor, què són i quines són. Definició de les comunitats autònomes. Una comunitat autònoma és un dels 3 nivells d'autonomia en l'organització territorial d'Espanya segons la Constitució. Els altres 2 són municipi i província. Les comunitats autònomes es conformen com a exercici del dret a l'autonomia reconegut per a les nacionalitats i regions que integren l'estat espanyol. Les comunitats autònomes tenen com a norma institucional bàsica un estatut d'autonomia. L'organització es basa en la divisió de poders. En primer lloc, l'Assemblea Legislativa, que és el Parlament que decideix les lleis. En segon lloc, el Consell de Govern. I per últim, els jutges i el Tribunal Superior de Justícia. Situació geogràfica. Les comunitats autònomes estan dins del planeta Terra. Dins del planeta Terra està el continent europeu. Dins del continent europeu està el país Espanya. Llistat de comunitats autònomes. Espanya té 17 comunitats autònomes. 2 ciutats autònomes, Ceuta i Melilla, que estan a Àfrica. Ara us faré un llistat de comunitats autònomes. 1 Andalusia, 2 Catalunya, 3 Comunitat de Madrid, 4 País Valencià, 5 Galícia, 6 Castilla i Lleó, 7 País Basc, 8 Illes Canàries, 9 Castilla-La Manxa, 10 Regió de Múrcia, 11 Aragó, 12 Illes Balears, 13 Extremadura, 14 Principat d'Astúries, 15 Navarra, 16 Cantàbria i 17 La Rioja. Ara passaré